Vale, família! Aquí tindrem problemes, aquí, eh? Pega la volta! Pega la volta! Hem vingut a veure les municipals del costa. Bueno, va! Bona tarda a totes i a tots! A veure, avui los municipals en posta hi ha prou corrides. Bona tarda, mestre! A llavors, no els tenim per als costats. Si alguna persona diu algo, sí que vos demano que no entréssim al joc, vale? O sigui, nosaltres venim aquí a fer el que fem sempre, a donar-vos explicació també de tot el que ha passat estos dies i bueno, una miqueta que algun que està de vacances avui se n'entera de que a la 340 la tallen, que hi ha gent que no se n'havia enterat i avui que està de vacances per aquí se cagarà en la mare que mos va parir, però no passa res, ho fan de bon cor. Per tant, anem a començar primer el minut de silenci, com sempre fem, recordant que nosaltres estem aquí perquè ha mort moltíssima gent. I nosaltres, estos talls se fan perquè no volem que es morgui ningú més. El minut de silenci, esta setmana el farem com bé vam fer l'any passat, on recordeu que vam suspendre el tall de carretera que anàvem a fer perquè havia hagut una segona explosió i teníem temor que hi hagués algun problema més? Però recordeu que les persones que van morir també van morir en accident de trànsit. Per desgràcia, un vehicle és una arma que mata amb molta facilitat. I això és el dia a dia. Anem a fer un minut de silenci també per les víctimes que van llaure. No és un acte polític, sinó és un acte realment de persones que han mort per culpa d'un vehicle, perquè la persona que el conduïix no fa el que té que fer. Començar explicant-vos el que ha passat durant esta setmana. Dissabte passat fem tall a la Mella i el diumenge a les 7 del matí el moviment veïnal se munta unes pancartes justament a on venia el conseller de territori. Nosaltres vam muntar les pancartes, vam agafar i vam ficar la taula de mobilitat. Allí vam tindre una taula, vam agafar dos melons i vam esmorzar. Quan va passar el conseller, ni mos vam immutar. Va vindre la premsa i nosaltres vam dir que nosaltres no tallaríem la carretera perquè no la teníem sol·licitada. Nosaltres havíem anat perquè sapigués que quan ve el nostre territori, nosaltres no estem conformes. Que aquestes pancartes les veiem per tot arreu i que se'n recorden que aquí hi ha una mancança d'inversió. Això va passar el diumenge. I el dilluns teníem una reunió, bon, recordeu, en el delegat del territori. Tenim una reunió i quan s'acaba la reunió, avui es tira... Oblideu-los. Si a casa em borna algun prompte, perquè aquí de Montes ja correrem. Se fiquen per intimidar. Si vosaltres veieu que m'enxafar el cap, apartem-vos. Vale? Tot i en això, continuem. Nosaltres vam anar i tenim la reunió amb el delegat i nosaltres li expliquem que el dia 16 de setembre la delegació del govern, allí, al mateix local que nosaltres vam tindre la reunió, va decidir en tots els alcaldes del territori, en els consells comarcals, que en aquesta carretera se farien 11 rotondes, 66 quilòmetres línia doble contínua, reducció de velocitat, prohibició dels vehicles,
O sigui, estem parlant que un atac al nostre territori. 24.000 vehicles que passen per aquí se veurien menguats de tindre un bon accés. Però què mos feien? Los enviaven en uns condicionants que quan nosaltres los veiem, veiem que hi ha mentira. Per explicar-vos-ho, i així li vam dir al delegat, quan s'està parlant de que els vehicles, el transport pesat anirà per l'autopista, los fan sortir, teòricament, la bonificació a l'altura de Vinaròs, Ulldecona. Què mos passa a l'altura Vinaròs, Ulldecona? Pues que hi ha una carretereta, la 238, me penso que es diu, on no té arsen. Los vehicles pesats tindran que anar a 70. Per lo tant, el que estan fent en premeditació i alevosia, possiblement, és que els camions continuen directe i així no tindran la bonificació. Altra cosa, i pitjor pot ser, que els vehicles vagin per allí. I el que ens passarà és que el cementeri que tenim aquí possiblement se traslladarà en aquella carretereta. Nosaltres anem i us ho expliquem això i també els ho demanem que ens expliquen per què s'omplin la boca dient d'AP7 gratuïta per a tots i nosaltres sabem que la Generalitat està apostant per la vinyeta. A més, ho han reconegut públicament. Ens estan donant un iogurt. Ens estan donant algo que té fetge de caducitat. Uns mesos. I nosaltres no ens conformem en això. A llavors, què diem? Senyors, li diem a la nostra Generalitat que ens defense. Diuen que la culpa és de Madrid. A Madrid ens diuen que estan fent el que la Generalitat ha demanat els alcaldes. Nosaltres paguem a uns polítics perquè ens representen, no perquè representen a l'empresa concessionària, no perquè beneficien més a qui està guanyant els diners nostres. I és així el que està passant. Recordem tots, per si no ho sabeu, que l'empresa que es queda a Abertis és la mateixa empresa que hi ha hagut el desastre a Itàlia. La mateixa empresa que no ha fet manteniment. Però alto, Abertis ha fet el manteniment? Algú ha fiscalitzat Abertis? D'aquí uns dies sabreu que nosaltres estem pendents d'això també. Per tant, dir-vos que quan nosaltres li expliquem les nostres raons de la reunió, també vos vaig dir una cosa de bon rotllo, quan estem, li comuniquem al delegat que nosaltres no mon anirem, que nosaltres mos quedarem a casa nostra, perquè la delegació del govern és vostra. Si vosaltres veiéssiu la cara que va fer, bueno, al·lucinant, és normal. Quan tres persones van i diuen que mos quedem i ocupem la delegació del govern, per a ells això era surrealista. Però no és surrealista l'impotent que mos sentim, de que els estem pagant i en vez d'anar en nosaltres van contra nosaltres. Doncs això és el que hem volgut demostrar-los-ho. I a més, al mateix puesto que s'ha decidit anar en contra nostra. Pareu compte sobretot, no discutiguéssiu amb ningú. Llavors, no pot passar, senyor, no pot passar, aquí amb idees. És que... estan los Mossos allà. Bueno. Deixeu-los anar. Ei, a veure. Són dos unitats només que tenim aquí. Los municipals avui no poden estar. No vos fiquéssim a discutir. Continuem nosaltres. Bueno, en total, quan nosaltres donem el missatge de que mos quedem, los telèfonos anaven que petaven. Vosaltres imagineu un 13 d'agost a les 5 de la tarda intentant localitzar el conseller, intentant localitzar el vicepresident. En total, així es va passar i així es va ser. Senyoreta, cuidado, estan los Mossos. I pot... vaya a parlar amb ells, que ens dona cap a casa meva. Vale, si vol pegar la volta pot anar per baix. Vale. Vale? No hi ha problema que pegues la volta. Però és perquè no et denuncien. Vale, gràcies. A tu. Bueno, continuem. En total, quan es comencen a ficar-se nerviosos i se'n donen compte que nosaltres d'allí no mos n'anirem, mos van vindre els Mossos. Van vindre els Mossos i vam estar xerrant i nosaltres els ho vam explicar que nosaltres d'allí no mos n'aniríem.
si volien utilitzar la força, que la utilitzessin, que nosaltres també tenim la nostra. A la millor és més limitada. Jo vaig dir que nosaltres no permetríem que ens fiquessin la mà damunt. A més, teníem els mitjans de comunicació baix i suposo que ells el que van contemplar va ser això. Nosaltres sabíem i teníem molt clar que així seria. Per tant, nosaltres ens vam quedar allí. Nosaltres vam pixar allí, que era el que volíem. Que se'n donessin compte que el que mana del territori se va ficar ràpid per les xarxes socials. Sí, qui mana el territori, qui a la millor ha posat el delegat, qui els tria, que és el que se'n va a Madrid, que és possiblement el que era alcalde, i possiblement li diuen Ferran Bel, este senyor que ha anat a defensar el territori allà, ha defensat el territori o ha defensat a l'empresa concessionària estos anys. Perquè l'antiga Convergència ha estat beneficiant a la concessionària i així ens ho vam denunciar nosaltres. I Esquerra Republicana, que ha entrat en govern, està tragant. Per tant, nosaltres estem pegant-los-ho a tots els colors perquè aquí els colors no venen, només veiem persones. Veiem persones que estan lluitant. Per tant, és per a felicitar-vos en festes d'agost, en una calor que fot, sentint escàndol a una banda i a l'altra, però vosaltres aquí. Jo, com sempre, només tinc una cosa. Gràcies. Este moviment no té diners. En anglès queda molt xulo, low cost. Realment és dir, sense un puto duro. I sense un duro estem fent un moviment que porta 3 anys fent soroll. 3 anys que se n'estan donant compte que aquí existim. Naturalment que els mitjans de comunicació se fiquen en contacte amb nosaltres. Naturalment, des de Ràdio Nacional, 200 i pico talls hauríeu de ser per a ficar-vos un monument. Però no us ho interessa, perquè el monument li ficaran possiblement a l'empresa concessionària. A la millor ja els ho donaran algun despatxet o alguna cadireta a algun puesto, algun polític que quedarà content, perquè tenen molts de despatxos per a poder donar. Realment, nosaltres tenim a 500 un dia la gratuïtat de l'AP7. 500 un dia! Possiblement, en menys de 30 milions d'euros, en menys de 30 milions d'euros, l'AP7 pot ser gratuïta demà. Però, se gastaran un duro a les Terres de l'Ebre? No. Us ho vaig explicar bastant ràpid. Catalunya, l'estat espanyol té 400 quilòmetres d'autopista de pagament. L'AP7 i l'AP4. L'AP2. Vale? Estes són de l'estat. La Generalitat té 550 quilòmetres. D'ells, 200 són de pagament i 350 són pagaments a l'ombra. Nosaltres li diem a la sombra, o a la sombra, perquè estos, la gent circula com si fos una autovia, però hi ha uns sensors i després paguem entre tots. Dels pressupostos de la Generalitat surten estos diners. Estem parlant de 350 quilòmetres que paguen. Paguem entre tots. A Terres de l'Ebre, sabeu quants de quilòmetres mos paguen? Zero. Continuem. Autovies i carreteres desdoblades a Catalunya. Més de 800 quilòmetres. A Terres de l'Ebre ne tenim 15 quilòmetres en 50. Tortosa Aldea. Això és el que té Terres de l'Ebre. Voleu dir que no mos tenen com a tontets? Potser que tenim dret a demanar? Només dir-vos que les 180 milions que es gasta cada any la Generalitat en peatges a la sombra, entre ells un tram és el de Vilanova, la C25, paga possiblement 50 milions d'euros cada any. Només que ho paguessin ara, nosaltres ja la tindríem gratis. Possiblement una vida se podria salvar. Una! Quant val una vida? Si tinguéssim els diners la pagaríem, veritat? Però els diners els tenim perquè ho paguem nosaltres.
però es destinen a lo que volen. Però aquí, no. Per això, mos tenen que veure emprenyats, perquè tontos no som. Mos poden vendre que la història de la vinyeta serà la solució. No és veritat. Per a nosaltres, no. A les nostres terres, l'autopista té que ser gratis ja. Però l'autopista, a banda de ser gratis, tindria que tindre un tercer carril ja. I tindre accessos a tots els municipis. Enric els ho va portar perquè ho demanessin ja. El País Valencià ja ho està demanant. Masdenverge, Santa Bàrbara, Godall, la Sénia, té que tindre un accés ja. I tots els altres que no s'encanten. Perquè tot el que quedarà desplaçat de l'autopista quedarà mort. Perquè aquí, el dia que l'autopista ja estirà oberta, per aquí passarà poca gent. Per això no farà falta fer rotondes. No la destrossessin més. Quan vam acabar, bueno, també vos he de dir que se'm van donar compte que nosaltres anàvem en sèrio i que no me n'aniríem, i automàticament van canviar el xip i va ser, preneu la sala, aquí hi ha cafetera, mos van portar uns bocadillos. Aire, no, bueno, l'aire condicionat vos he de dir, l'aire condicionat vos he de dir que cada 2 minuts 57 segons teníem que apretar el botó. Però sí, perquè va centralitzat i així. També vos he de dir que el tenen a 23 graus, eh? Per dir, no, és que estalviem, que ho fan des de la central, sí, però 23 graus. Que en 23 graus quasi que es poden posar un pal al cul i pareixerien un magnum de fresquets que tenen que estar. I nosaltres, jo per lo menos a cuina patixo molt, i vosaltres segur que també. Per lo tant, a veure, que estés en manifestar-nos no vol dir que tenim que plorar, també hem de riure. També dir-vos que, bueno, tot pareixien cafè i pastes, tots estaven contents, però per la nit, quan mos van posar estil terroristes a fer una gravació, se'n van donar compte que allò es començava a tindre difusió. A llavors va ser quan el jefe de Tortosa va agafar i vas començar a dir que nosaltres no teníem que haver anat a la subdelegació del govern. A veure, nosaltres no ens estem anant per tot. Nosaltres, és molt cochino el que vaig a dir, però ens beneixem més que la compresa d'una coixa. No parem. A tots els puestos que podem, nosaltres hem anat. Nosaltres hem anat a tots els llocs. Per tant, nosaltres ja ens vam reunir amb el subdelegado del govern. Sí, senyors, la primera reunió que vaig veure la vam tindre en el subdelegado del govern, en Sabater, un senyor que encara està en la A7, que li vam agafar i li vam dir, senyor, la A7, quan la tindrem feta? Tenim una solució per avui, no per d'aquí 15 anys. Que jo me continuo en la A7. El que passa és que es va portar tan bé que en vez de fer-nos anar a Tarragona, mos va fer anar a Tortosa. I la reunió la vam tindre a Tortosa. Però la reunió la vam fer a Hisenda. I naturalment, jo a Hisenda no em quedo tancat. Si algú de vosaltres se vol tancar a Hisenda, que es tanque. Però Hisenda a mi me fa més temor, eh? Per tant, el senyor que es queixava d'on tenim que anar, nosaltres ja tenim president de la Confederació que ens representa, que parla també en el Ministeri. Nosaltres ja tenim gent que pressiona a altres llocs, com els nostres companys de la UPLA, que estan de Burgos, com estan d'Àvila o del País Basc, que també pressionen. I en la Lucía Sevilla. Entre tots estem fent força a cada puesto, però nosaltres l'hem de fer aquí, al nostre puesto. Per tant, el senyor que a la millor, si en vez de cobrar, entregués els diners que ha guanyat per a no aconseguir res encara, a la millor tindríem un trosset d'autopista gratis. Només dir-vos que el que vam fer va ser en tota la mala llet perquè la gent se n'entere que este moviment existeix i que no mos fan temor. Vos deixo aquí en lo crac, que la cara que va fer quan li vam dir la cara de dormir. També dir-vos que quan van agafar i mos van dir que la millor mos desalojarien, vam agafar i vam dir que nosaltres érem molt mansos, però que si mos tocàvem no sabíem com reaccionaríem. També som persones. I vaig estar cochino, però us ho vaig dir que havia sigut carnicer i matarife. Sí, sense vergonya.
No sé si va fer efecte, però nosaltres ens vam quedar tota la nit. Ens vam portar molt bé, els Mossos també hi ha que felicitar-los, van trucar. Ells el que patien era que nosaltres convoquéssim a la gent allà. Per això no vos vam cridar que vinguésseu. Nosaltres, l'important era que fora notícia. L'important sempre és ser notícia. I si vos doneu compte i ho fiqueu al buscador internet, fiqueu vosaltres AP7 gratuïta, vos donareu compte que aquestes persones, que per a ells són quatre, tenen més collons que molts, perquè allò té una capacitat d'actualitat, de notícia, impressionant. Per això dir-vos gràcies i Enric. Bueno, después de lo de Llorenç, afegir-lo a comentar la desgràcia que ha hagut a Itàlia, este pont que es va caure, literalment, falta de manteniment, conforme heu vist les culpes per uns, pels altres, i al final les víctimes són les que han perdut i allí s'han quedat. Esta setmana vaig anar, me vaig desplaçar a un lloc, que més avant publicarem les fotos. Camins, caminals, caminets, argilagues, barrancs, i per fi vaig arribar a un puesto per fer unes fotos per a un lloc on passa la P7, on també hi ha un greu perill de manteniment. Però què passa? Que com va passar a Itàlia, ningú ho denuncia. Si els polítics aquí no fan res... No, encara no els he publicat. Encara no els he publicat, ens esperarem uns dies, vale? En el seu moment se va fer... Sí? No les han publicat perquè anirem i ho presentarem com una denúncia al jutjat. Ho denunciarem al juzgat. Un punt de la P7 que està en perill. Més en perill serà el dia que hi hagi un aiguat. Sabeu que no fa molts anys aquí a la carretera Masdenverge un aiguat va derrumbar barrancs? Imagineu-vos què passaria si per aquell punt els pilans caiguessin i tinguéssim una catàstrofe com la que ha hagut a Itàlia. Tenim les fotos, no les publicarem, però ho denunciarem, perquè sobretot volem una cosa. La concessió de l'autopista de l'AP7 inicialment va ser per 20 anys i me l'han allargat 40 anys. Veritat que quan un està a un pis desfrutant-lo, llogant un lloguer molt llarg, després quan surt vol que el pis li donin més o menys com se'l va trobar, doncs nosaltres també voldrem que quan Abertis mos doni l'autopista a l'Estat, que no mos la doni fet un Cristo, perquè a part d'aquests punts de falta de manteniment, sapiguéssiu que hi ha molts de forats, ho va dir una vegada Llorenç, me sembla que va dir 34 forats a l'AP7 al tram de Tarragona, i esta setmana sortia publicat a un diari a Castelló també el munt de forats que hi ha a l'AP7. El munt de milions que facturen, penseu que l'AP7 és el que ha fet ric a Abertis, no poden tindre un momentet per anar a tapar els forats de les autopistes. Després ens trobem accidents com a Freginals, com a Benicarló l'any passat, que jabalís provoquen accidents. No van per unes vies segures, i això el que farem, aquestes fotografies, les guardarem i quan ho anéssim a denunciar les publicarem perquè vosaltres mateixos ho veiéssiu, i si algú del territori vol fer alguna cosa, perquè ja sabeu que està molt paradet, suposo perquè són vacances, que ells també vagin i ho denuncien, i els seus partits polítics, si treballen de veritat per la gent del territori, per la gent que es desplaça, aquella denúncia que també la facin arribar al lloc més alt que poden. Ho estem dient, va vindre Damià Calvet, estos dies ve molt, l'altre dia a Illa Flamencs, esta setmana a les cases, i nosaltres... Bueno, sí, m'he vist, no? Va anar també a la Sega de l'Arròs, vull dir que potser ja se mereix una paella. Però el que important és que passi que per aquí i veiem quines carreteres que tenim. Falten 500 un dia. Demà farem un lletreret xulet de 500 dies pel final de la concessió. 500 dies ho tenim al tocar. Però, com diu Llorenç, Ferran Bel sempre a l'A7. Si 502 dies són molts, 501 dies són molts, passa que se faigui l'A7,
possiblement no estem parlant de 500 dies, possiblement ficaríem el signe d'infinit perquè siguem un raig. Diguem la veritat, el dia que s'instaura la vinyeta, l'AP7 llevarà l'AP de peatge, perquè ja no estarà el peatge. Hi haurà una tarifa plana, i on serà? La A7. Com faran perquè Ferran veu seu monte per dir vull una altra 7 al costat de l'altra A7? Però, clar, el més fàcil per ell és agarrar i criticar els veïns. Aquells que fa 205 talls, que estem aquí tallant la carretera, mentre és ell, s'indigna a vindre, perquè possiblement sap que el que estem dient totes les setmanes en tots els talls és veritat. La carretera ha fet un desastre i acorden a Tortosa fa 3 anys, d'aquí uns dies farà 3 anys, que una carretera ha fet un desastre se pot fer més desastre construint rotondes i doble línia contínua. Només per una cosa, perquè este coll d'ampolla que tenim aquí, el territori, sigui més estret i justament pel bypass que ens van a ficar sigui l'autopista de peatge. El dia 25 d'agost hi ha Consell de Ministres on la Generalitat espera que s'aprovin les bonificacions pels camions. I diem bonificacions pels camions perquè no tenim gens clar que els veïns del territori estiguin inclosos dins d'aquestes bonificacions. És més, si cada mi a Caubet a tots els puestos que va parla de les bonificacions pels camions i que els camions se'n van fora. Però quan vas a Espanya, quan creues Ocenia, allí queda. De Madrid, de moment, xiton. En plantar els pals, per instal·lar les plaques per prohibir el pas de camions, però també és curiós que només s'han plantat a la part de Catalunya, a la part de Vinaròs, que és el lloc que més senyors tindrien que haver per desviar el trànsit, allí no estan. Tot està a l'aire, però sapigués una cosa. Molts diran que bé que a Nacional ja no passen camions. El mar va fer el canal, sobretot el canal també és mar. Sí, no sé. El trosset de Terres de l'Ebre que diu Llorenç que només tenim dos carrils. Un, aniran circulant només camions i per l'altra part, els turismes. Jo crec que si aquella via que ara diem ràpida, que és una autopista, fiquem 8.000 camions més tots els cotxes, esta carretera se farà lenta. I estarem disposats a pagar per una carretera que passarà de 120 a possiblement 80? D'atxucat, sempre el tenim, sempre el tindrem i serà més greu. Però penseu una altra cosa, quant de temps fa que llevat de Ferran Bel que va ficar un Twitter d'estos, els alcaldes d'aquí no piulen, estan callats. Fa més d'un any que no diuen ni piu, perquè saben que en aquesta carretera l'han cagat. No, i perquè saben que falten 10 mesos per les eleccions municipals. Bueno, això també. I perquè no tenen vergonya. I quan hi haguin accidents, possiblement serà un moment de cada accident que hi haguin camions, denunciar també el responsable en aquells que van firmar perquè els camions se n'anessin per allí. Perquè ens van dir els transportistes que possiblement, com tenim fet també una autopista feta una merda en dos carrils, en ells els prohibiran, possiblement, també l'adelantar. Si un camió va a 80 per les condicions que tingui, allò serà l'embòs. I no vos ocorris que adelantar perquè de carrils ja no n'hauran més. Esta carretera ara està tallada, però durant molts de dies de l'any també està tallada perquè hi ha hagut accidents i persones mortes aquí. Per això la tenim tallada. Hi ha persona que ara està mirant i pensant què collons passa aquí. Passa que hi ha 205 dies que hem tallat la Nacional demanant l'AP7 gratuïta per a totes i per a tots. Per als transportistes també. Vale? La setmana que ve, on anem ara, la setmana que ve a les cases d'Alcanar. No sé si farem alguna altra cosa. I ho dic perquè ens estan gravant i a la millor estan pendents de si farem alguna cosa. Doncs no ho sabem. Quan ens doni la gana, farem alguna acció. A les 7:30.